information about the Poseidon. Yeah, we are. Aquesta acció s'ha repetit més d'11.500 vegades al llarg de l'estiu. Informar és una de les funcions dels vigilants de la Posidònia. La més emblemàtica, però, és aquesta. Enguany s'ha comprovat el fondeig de més de 130.000 embarcacions, les quals només 6.800, un 5%, estaven fondejades sobre Posidònia. L'any 2018, el mateix balanç era del 17%. L'Ivanat es mostra satisfet d'unes dades que els indiquen que s'ha assumit la necessitat de preservar la Posidònia. Ha calado en su entorno náutico, que también se nota que muy, bueno, se nota que muy habitualmente miran bien por la proa, incluso hay gente que se baja a revisar el ancla, que bucea. También la sociedad civil y la sociedad de Baleares conoce la Posidonia, cosa que no passa en altres sitios del Mediterrani. Enguany s'ha detectat una millora generalitzada dels fondejos en les grans eslores. Ho atribueixen a la proliferació d'aplicacions, però encara queda feina. Estamos viendo que la gente que usa las aplicaciones fondean muy bien. Estamos viendo que los locales están fondeando en general bastante bien. Y estamos viendo que las pequeñas esloras también, y esas clases, esas medias motoras y veleros están, sobre todo extranjeros y de nacionales que vienen de a lo mejor de Cataluña o de Francia. Esos son a lo mejor los sectores que están fondeando un poco peor. 19 embarcacions han barlat enguany pels fondejos a les Illes Balears en aquesta setena campanya del servei. Els agents de Medi Ambient han interposat 84 actes que podrien convertir-se en sanció administrativa.